Bon dia, avui som a Viladrau i vaig a fer la ultra del Montseny. 38 quilòmetres, 1.800 positius. I això ja surt. Merci. Vinga, ens veiem per allà. Hi ha sortida a les 11 del matí. No, no, estira, vai. Com pinta això, Raül? Uah, primera marató així de muntanya, és com una marató, no, al final? Sí, sí, és 38. I bueno, m'han enganyat i el primer dia de córrer amb CAC 7. Molt bé, vinga, a gaudir. Roger Speaker, eh? Sortirem puntual, eh? Molta sort i moltes gràcies a seguir, gràcies. 3, 2, 1, sortida! Primer quilòmetre, ara crec que són uns 10 quilòmetres de pujada fins al Matagalls. Sensacions bones, però encara queda molt. Però paisatges guapos, eh? Camins del Montseny. Avui aquesta cursa s'ha de córrer amb molt de cap perquè és molt llarga. No estic gaire acostumat a distàncies llargues i queda molta cursa. I les pujades són heavies i fa calor. Així que paro de parlar i segueixo corrent. Vamos. Doncs Chinu Chanu, vaig tercer, diria. Tinc, el deck tenia 30 segons o potser menys, i per darrere també, però això només ha fet que començar quilòmetre 3. Anar fent. I aquí ja pujant el Matagalls, he estat un rato sense gravar, quilòmetre 6. Em fico segon, he estat parlant amb l'Albert, ets un crac, tio. Molt bé, tio, segui, segui. I ara arribem al Matagalls, està per allà. De moment prou bé, però el primer se m'ha escapat una mica. Ara, molta calma, molta calma. Vistes guapes. Vistes guapes. Minut 45, primer gel, no volem fallos, eh? A mica a mica. Queda moltíssim, tio. No sé.
sé ni què faig segon. Estic flipant. Ok. He d'aguantar i guardar molt. Però bueno, vaig bé. I el cim del Matagalls està allà. Baixant cap a baix, no es puja fins a dalt del Matagalls, però començo a baixar i crec que pararé de gravar perquè si no, no podré salir. Quilòmetre 14, hem passat l'avituallament, el segon està allà, l'Albert, i anar fent ara una mica de pla, baixada, va. I ja arribant al segon avituallament, vaig tercer, però he fet tota la pujada caminant perquè estic bastant cansat. No sé si li trec molt a darrere, però quilòmetre 20. Avituallament està aquí dalt. Quilòmetre 22, he passat l'avituallament. Estem a punt d'arribar al Sui, vaig tercer i encara queda, però bueno, ho vaig fent, el del darrere no sé on està. I ja baixant, quilòmetre 31, però no puc més, estic, les cames ja no em van, m'ha adelantat el que anava quart, ara jo vaig quart, però és que no puc més a partir del 30 ja. No podia ni córrer cap a baix. Tinc les cames. Acabaré ara els últims quilòmetres. Espero que siguin més o menys plans, però... Llàstima, llàstima, perquè anava bé. He menjat bé tota la cursa, però arriba un moment que les cames diuen... Prou, havia fet algun entreno llarg, però no... La veritat és que l'objectiu tampoc era anar pel davant, però he sortit bastant bé i m'he trobat bé. El que passa és que ara realment sí que estic on toca estar avui. Però bueno, tot i així content, ara a recuperar bé perquè tinc les cames. I tot. Va. El noi que m'acaba de passar també m'ha dit que estava dalt, ha vomitat, es trobava fatal, s'ha caigut. Fa molta calor també avui. Queden 5 quilòmetres. Seran els 5 quilòmetres més llargs de la història. Ara ja crec que és pista fins al final. És que no puc ni córrer. Tinc la panxa. El quilòmetre 30 ha sigut rebentar de cames i m'estava menjant un plàtan. M'ha sentat fatal. No puc ni empassar-lo. Estic rebentat. S'ha d'arribar. Arribar és guanyar avui. Tinc la panxa, tio. Estic a punt de vomitar. Ja estem al poble. No ho puc creure. Merci. Hòstia. Vamos, merci, eh? Oh, que... Molt bé, l'estim de Capset, un dels nostres patrocinadors ens fa l'arribada. Ara mateix amb una imaginable versió de flor. Ell des de Viladrau, benvingut a casa. Planteja jovenària. Duríssima. Molt bé, ja hem
acabat a recuperar. He vomitat tot el que he menjat durant tota la cursa, però ara em sento molt millor. I ja està. Les hores han estat unes 4 i 20, crec, més o menys, 39 quilòmetres. I molt bé, ha estat un bon entreno. Ens veiem a la següent. Adéu.